L'any 1906, Picasso va realitzar a París el cap de dona Fernande. En aquells moments, l'artista compartia vida amb Fernand Olivier en un petit taller al peculiar edifici anomenat Bateau Lavoir al barri de Montmartre. A l'estiu de 1905, Picasso havia fet una estada a Holanda. L'obra que va fer a Holanda va sorprendre tothom per la seva, experimentació de la corporeïtat. Aquesta corporeïtat es reflectirà els mesos següents a París i culminarà en l'obra de Gojo. Aquesta escultura mostra precisament aquest estudi, aquest gust per un corpori. Hem de dir que és la primera escultura que Picasso realitza amb un format major i és la primera escultura en la qual Picasso ens mostra una massa compacta, corpòrea, i la treballa en el seu bloc. També configura el rostre amb dues meitats molt marcades, donant al bust una asimetria. Una asimetria que permet a l'espectador, és a dir, a nosaltres, fer una doble lectura de la mateixa imatge. Per altra banda, per primera vegada, Picasso introdueix dins una obra una textura externa dins el treball que està fent. M'explico. Picasso, per aconseguir aquesta porositat gairebé perfecta de la pell de la dona, el que fa és introduir-hi una gasa o un tul dins el guix que està treballant, que encara està humit, perquè li doni aquesta textura. Cal dir, també, que veiem en aquesta doble lectura que té la simetria que li dona, doncs, per una banda, un costat, el llum amallat que ja ens dona les pautes de les investigacions que faran al futur, i per l'altra banda veiem a la part esquerra de l'escultura un modulat de l'ull i de la part esquerra molt suau, gairebé imperceptible, gairebé queda com una massa amorfa, mentre que el nas i la boca les modula de forma molt més expressiva i molt més subtiva. No? També és molt important veure la doble textura que dona entre el que he explicat de la pell i del rostre amb el marc de l'escultura que està treballada d'una manera molt més barroera, molt més no acabada.